hem activat tots els sistemes de vigilància epidemiològica, el servei de salut, tots els seus dispositius assistencials estan activats. Des de la Conselleria de Salut i Consum, el primer que volem fer és emetre un missatge de tranquil·litat en el conjunt de ciutadans i ciutadanes i recomana que les persones que hagin pogut viatjar a Mèxic en els darrers 7 dies i que puguin i que pensin que puguin tenir símptomes habituals d'una grip, estan parlant de febre, mal de cap, mal cos, etc., que cridin en el 061.